L'obertura del petit comerç ha coincidit amb el canvi d'armari i comprar roba i calçat s'ha fet més necessari en el cas dels infants. Ens van quedar confinats en roba d'hivern, teníem alguna cosa d'estiu, però clar, entre el nen que creix i la calor necessitava roba urgent ja per ell. Així i tot, la compra ha canviat. És amb cita prèvia, amb guants i mascaretes, i la clienta no toca les peces. En aquest comerç d'Inquer, l'empresari admet que la roba de festa està perduda perquè s'han suspès els batejos i les comunions. Però jo sempre m'aquest en les cosetes petites i positives que dins la tenda doncs, hi ha banyadors, hi ha moltes cosetes d'estiu que la gent doncs, pugui comprar i jo penso que a poc ens sortirem. El mateix confirmen a la conegudíssima merceria La Florida. Un rodet de fil. Si no hi ha cerimònies, manco vendes. No venen calces per vestir, ni pompons per les nines per cabells, ni res de coses que en realitat era el del seu en el maig. En general, els comerciants diuen que han tingut poc temps per preparar-se. Desbaracar, moltes tendes no han pogut obrir i esperaran a dia on obrir. Amb tot, els que sí que han obert el que volen és recuperar una certa dinàmica comercial. Un pot de gel, desinfectar aigua i xivot, vaporeto a tope i hem d'intentar lluitar. Hem d'incentivar l'economia del poble, el petit comerç, tots hem d'ajudar i no sé, si tothom aporta el seu gra d'arena, valsarem.